Bueno, doncs el 2018, una vegada més, hem de dir doncs, que continua augmentant la sinistralitat laboral, han augmentat els accidents de treball, augmenten les malalties professionals i tot això doncs, té a veure doncs, amb el mercat laboral precari que tenim, amb la falta de prevenció de riscos laborals. No tenim a Catalunya una cultura preventiva, no s'apliquen a les empreses les mesures necessàries doncs, per prevenir els accidents de treball i per evitar les malalties professionals i tot això doncs, fa doncs, que un any més i podem comptar que des del 2013 doncs, continua augmentant la sinistralitat a Catalunya. Són dades que per nosaltres des de l'UGT de Catalunya són inacceptables. Hi ha hagut 82 persones que l'any passat van morir al lloc de treball i per tant doncs, això no és assumible. Hi ha moltes d'aquestes persones que no haurien d'haver mort, que amb causes preventives que posaven prevenció de riscos laborals a les empreses doncs es podien haver evitat les morts i els accidents de treball que han hagut el 2018 i els anys posteriors. El 2019 veiem que la tendència també continua estant a l'alça i per tant doncs calen canvis substancials. El primer de tot, la derogació de les reformes laborals, que són les principals causants doncs, de la precarietat laboral del nostre mercat de treball i de que el nostre mercat de treball tingui la sinistralitat que té. La precarietat laboral mata, accidenta i emmalalteix a les persones treballadores. I per tant, doncs, hem d'acabar amb aquesta precarietat laboral. Tenim persones treballadores que han d'elegir entre seguretat i salut o tenir una feina entre drets i tenir un salari. I això no és acceptable al la nostra societat i, per tant, això ha de canviar. També requerim d'un pla de xoc contra la sinistralitat laboral, d'inversió en matèria de prevenció de riscos laborals. No s'està invertint. Tenim moltes taules per parlar del que està passant en matèria de sinistralitat laboral, però no hi ha la inversió necessària per poder portar a cap les propostes doncs, que hi ha doncs, per evitar aquest número d'accidents i número de morts a la feina. Creiem també que cal que la inspecció de treball tingui més medis per poder actuar doncs, contra els moltíssims incompliments que fan les empreses. Hi ha moltíssimes empreses que encara no tenen un pla de prevenció de riscos laborals i que, per tant, doncs, són empreses doncs, reincidents en matèria de sinistralitat laboral, en el que hi ha molts accidents de treball i no s'està fent res contra aquestes, no s'està sancionant. Nosaltres creiem que les sancions a les empreses per motius d'accidents s'haurien doncs, de reinvertir doncs, en matèria de prevenció de riscos laborals. Creiem doncs, que calen canvis substancials, que les empreses han d'aplicar d'una vegada per totes la llei de prevenció de riscos laborals, que les mútues han de deixar d'infradeclarar les malalties professionals, una gran problemàtica que tenim també al nostre país. Hi ha moltíssimes malalties que són d'origen professional i que s'estan tractant com si fossin d'origen per malaltia comú i per tant no s'estan prevenint ni s'estan tractant de la manera que haurien de tractar-se. I per tant doncs, també les mútues el que estan fent doncs, és traspassar la seva responsabilitat doncs, als serveis públics de salut. També creiem doncs, que cal fer prevenció de riscos laborals en matèria psicosocial, les noves formes de treball, els treballs en plataforma, tots aquests tipus, nous tipus de feines doncs, generen molts riscos psicosocials que tenen que veure amb l'estret, amb l'estrès, amb el burnout i amb els grans ritmes de treball doncs, que emmalalteixen les persones treballadores i que no s'està posant cap mesura doncs, per evitar això. I en definitiva doncs, cal canviar de manera substancial el nostre mercat de treball doncs, per acabar amb la sinistralitat laboral que tenim actualment.